Catalunya fent via cap a l'alliberament del domini espanyol. L'Estatut i el Constitucional i la Constitució. L'Estatut de Catalunya, aprovat pel Parlament i ribotejat, però aprovat també pel Congrés de Madrid i referendat pels catalans i beneït pel rei, el 2010 va ser tornat a violar per un constitucional tan tarat i fora llei que ell mateix, junt amb la Constitució, van perdre per sempre més la dignitat i l'autoritat que havien de tenir. Aquesta infàmia constitucional, així com el mal que sempre ens ha infligit a Espanya i el seu menyspreu crònic a la voluntat d'entesa, van ser els pervertiments que van forçar el referèndum de l'1 d'octubre. I la brutalitat de les càrregues policials d'aquell dia va justificar de ple el blasme contra un estat espanyol deslleial, agressiu i depredador. I la mascarada judicial posterior va envilir encara més tots aquells ultratges. Sobre les càrregues policials cal dir que... Una carga policial. No hubo ninguna carga policial. L'ordre judicial era impedir el referéndum sin afectar la normal convivencia ciudadana. No hubo ninguna carga policial. Uso exquisito que hicieron de la proporcionalidad, absolutamente profesional. La prevaricació judicial va ser tan suprema que, per encobrir els perjuris, el president del tribunal va arribar a prohibir l'acarament dels perjurs amb la realitat. ¿Y usted como presidente del gobierno nos puede explicar? Pues mire, no recuerdo en este momento porque... ¿Usted tiene conocimiento de alguna situación concreta? No sé. Señor Rajoy, ¿le consta a usted que el gobierno del Estado... No me consta. ¿A usted le consta que creo que... No, francamente tampoco lo recuerdo. ¿Recuerda si usted convocó en fecha de 25 de septiembre? Pues no lo recuerdo. ¿Recuerda si se aplazó? No lo recuerdo. ¿Usted tuvo conocimiento? Es que no lo sé. I ara anem fent via cap a l'alliberament. En el crucial moment que estem vivint, cal esperar que els partits catalans consensuïn ja un pla d'alliberament global i savi, i si no s'asserenen i no el presenten a les properes eleccions, hi haurem de presentar unes candidatures independents, fiables i sense interessos personals ni partidistes, amb gent nova, promogudes per una entitat de creació imperativa, com ha de ser la Federació d'Entitats Sobiranistes. I persistint amb fermesa, és ben segur que ha d'arribar el moment del nostre alliberament nacional de manera consensuada, si és possible, o unilateralment, mirant de conquerir el suport internacional. I precisament de cara al món i a la justícia internacional, també és imperatiu realitzar un llargmetratge per delatar l'enterca hostilitat espanyola contra Catalunya. Havent decidit que mai més no haig de tenir cap mena de respecte a qui està obligat a tenir-me'n a mi i no me'n té, fem una altra reflexió sobre el mal que ens està fent Espanya i les provocacions de Madrid. Les provocacions de Madrid per incitar la violència i així poder tenir una excusa per massacrar-nos encara més, exigeix una reacció de gran contundència per poder exhibir al món les misèries de l'estat espanyol en viu. I des d'ara quedo a disposició de qui en tingui empenta i possibilitats. Visca Catalunya! Viure!